Presentem lectura obligatòria de Carlos Durà Guerrero, una novel·la juvenil per a tota la família, com diu l'actor, que sí. Ha estat publicat per Tabarca Llibres. Uh-huh. Carles, benvingut. Gràcies. Presenta lectura obligatòria. Bé, és una novel·la, com dic, és per a tota la família, tot i que està pensada per al públic juvenil, sobretot. Quina és aquesta lectura obligatòria? Perquè el títol és molt suggeridor. I això era la idea, fer una novel·la que fora al mateix temps una novel·la dins d'una novel·la i que fora engrescadora i fora motivadora per a l'alumnat. La història ve de lluny perquè jo volia fer un llibre que parlara precisament sobre l'obligatorietat de les lectures, sobre la dificultat de crear lectors i com moltes vegades l'ensenyament secundari, en comptes de promoure la lectura, el que fa és carregar-se-la fent-la obligatòria. Mm. És el gran problema, no? I com arriben els personatges? Perquè això és la idea, això és el que vull contar, però els personatges. Els personatges, bé, la primera part del capítol primer estava escrit des de fa molts anys i m'arriba a partir d'un text d'Augusto Monterroso i a partir d'ahir va eixir tot. I la resta dels personatges pues, han anat creixent un poquet al seu rotllo, no? O sigui, ha sigut un llibre en aquest sentit en el qual els personatges me'ls han anat trobant per ahir, no? I m'agrada perquè al final he creat uns personatges que són molt creïbles, que era la gran dificultat per a una persona major de fer uns personatges juvenils versemblants, que no espantaren. Una novel·la de sofà per a llegir en tota la família, per a gaudir en la família. Per a gaudir en la família. He volgut que hi haguera coses per a alumnes i que hi haguera coses també per a adults. És a dir, que és una novel·la complexa de fer, però molt fàcil de llegir. Què fem mal? Els xiquets llegen les lectures obligatòries en l'escola. Però hi ha un moment en què deixen de llegir. Uh-huh. La prova la tenim que el País Valencià té el 45% d'illetrats, uh-huh. És a dir, gent que no llegeix. Què hem fet mal? Doncs no ho sé, però n'hi ha moltes raons, però possiblement una de les més importants és la obligatorietat. Hi ha coses que no es poden fer per obligació. Una d'elles és llegir, l'altra pot ser siga estimar i unes quantes coses més. Però si l'alumnat o el xiquet viu la lectura com una cosa obligatòria, jo crec que estem perduts. Per què en l'escola no hi ha un espai per a gaudir de la lectura? Això seria molt complicat de contestar en una entrevista breu. Però el que sí que és cert és que totes les frases que apareixen sobre l'obligatorietat de les lectures són d'alumnes. És a dir, la queixa que hi ha és sobretot queixa d'adolescents i queixa de joves que diuen això no pot ser. I les famílies? I les famílies, m'imagino que també fa que la família tinga una biblioteca a casa, però al final és el lector qui decideix i qui tria el que ha de llegir, no? I els valors de la societat? Ahí estan els valors, però jo no volia fer una novel·la moralitzant, no volia fer una novel·la que els diguera com s'han de comportar, perquè jo crec que també això se nota moltíssim. I he escoltat moltes queixes d'adolescents que diuen que el llibre està fet per a convèncer-los d'alguna cosa. No abuseu de les drogues, no vos quedeu embarassades, etc. Però com pot llegir quan tenim uns programes de televisió on se potencien unes altres coses i sobretot per als joves? Tenen més per vindre no llegir i dedicar-se a invertir en botox o invertir en silicona i ser una celebrity que arribar... I això és el valor que està donant la societat en aquest moment. Com se lluita contra tot això? I se li diu, has de llegir. Lectura obligatòria, no. Has de gaudir de la literatura. Però la idea és fer un llibre que des del primer moment d'alguna manera enganxa el lector. Jo estava molt preocupat perquè el llibre tinguera un contingut prou interessant per a que el lector no se poguera escapar. Mm. O sigui que jo crec que si el llibre està ben fet o té una bona estructura, és fàcil d'enganxar el lector. Ara, sí que és cert que hi ha gent que no el gaudirà o que no li agradarà. Però tu però... què li dius als alumnes? Llegir te fa lliures, llegir te fa sexy, llegir la bomba, què li dius tu als actors? La veritat és que la idea és obrir-los una finestra perquè es puguen entrar. No? Això seria la idea. I oblidar-nos en absolut d'intentar convèncer-los de que hi ha lectures úniques per a cada persona. Jo trobo que cadascú ha de llegir el que vulgui i tenim el dret com a lectors de començar un llibre, d'encetar un llibre i abandonar perquè no ens agrada. Deixem aquesta finestra oberta, lectura obligatòria, Carles Durà Guerrero, Tabarca Llibres, un plaer molt i molt d'èxit. I el pròxim llibre, per ser, que no siga lectura obligatòria, sinó lectura per a gaudir. Exactament. Molt bé, gràcies.